Amb aquest nombrós públic, comencem. A veure, primer em presento, soc Tomàs Cascante, de Catalunya Territori TIC. Bueno, soc una plataforma per la difusió de les noves tecnologies. Tenim un programa de ràdio que fem cada dijous, a Mataró Ràdio es grava, després es distribueix, i avui farem el programa aquí. I dic que farem el programa aquí perquè jo li donaré tractament de programa de ràdio, és a dir, agafaré papers, llegiré, si un s'allarga massa li diré que talli, coses que normalment a la ràdio no veieu, però que avui pues, ho veureu. Però, en fi, us ho explico, això, que fem ràdio, i per la mateixa cosa no hi ha diapositives a les presentacions, estem en un entorn ràdio. Llavors, si us sembla bé, comencem. Marc, si ens poses la sintonia. Catalunya Territori TIC, una tertúlia oberta i en directe sobre la innovació tecnològica i la transformació digital, amb empresaris i emprenedors del sector TIC i amb els gestors de la transformació digital als municipis de Catalunya. Catalunya Territori TIC, un programa escrit i dirigit per Tomàs Cascante. Bé, doncs, benvinguts. Benvinguts un cop més al nostre programa Catalunya Territori TIC. Un programa, com sabeu, que vol donar una visió transversal de les TIC a tot el territori. Volem abastar tots els municipis, tot el territori de Catalunya, per conèixer la salut, per dir d'alguna forma, de les TIC. Avui no fem el programa a l'estudi habitual, avui fem el programa aquí a l'estand de la Diputació de Barcelona, a l'Smart City Expo World Congress. I parlant de Smart Cities, comentar-vos que la Diputació de Barcelona ha donat un pas més al concepte de Smart City com a tal, creant el concepte de Smart Region, que no és només una suma de ciutats i pobles que desenvolupen iniciatives TIC o Smart, sinó un territori TIC amb el qual es construeixen relacions, això és importantíssim, entre els municipis, on conflueixen conceptes com col·laboració i participació entre les ciutats. A nosaltres, al nostre programa i a la nostra plataforma, realment el que creiem que és fonamental avui en dia per a un desenvolupament adequat de les tecnologies i perquè funcioni el que diem la transformació digital és la col·laboració, la cooperació entre ciutats, entre estaments o inclús entre departaments d'una pròpia institució. Per això avui tenim aquí dos departaments, que són Turisme i Medi Ambient, amb els quals també els hi preguntarem una mica com les noves tecnologies els hi ajuden o els hi poden ajudar a establir col·laboracions i a gaudir resultats d'un altre departament. Els que estan avui convidats a la nostra taula són la Carme Melcion, ella és tècnica de l'Oficina Tècnica del Canvi Climàtic i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona. Carme, benvinguda. El Damià Serrano, ell és coordinador de l'Observatori del Turisme a Barcelona Ciutat i Regió, també de la Diputació de Barcelona, i dos responsables d'empreses o entitats col·laboradores amb la Diputació, com són el Pep Sales, de Smart Grid, i el Rafael González, soci director de Vivential. Tu, que tens el micro, pots aprofitar per dir hola. Bon dia. Bon dia. Bé, i ara, seguint el format habitual del nostre programa, teniu l'ocasió de fer una breu presentació, un elevator pitch, per dir-ho així en TIC, de cada un de vosaltres, una mica perquè us conegui l'audiència, qui sou, què feu i per què esteu aquí avui. Doncs tu mateix, Pep o Carme? Vale, doncs sí. Per ordre, Damià. Ja m'has presentat, soc en Damià, de l'Observatori de Turisme de Barcelona. La nostra feina com a observatori és bàsicament doncs, prendre mesura de com va l'activitat turística a la província de Barcelona i també a la ciutat de Barcelona, en diferents línies de treball, i una d'elles és precisament la innovació i l'aproximació del turisme cap a un turisme més sostenible. Nosaltres, des de Medi Ambient, ara en aquests moments estem treballant molt en impulsar que els municipis facin una lluita contra el canvi climàtic, aplicant polítiques associades a estalvi dels consums energètics i també adaptar-se als impactes del canvi climàtic. Totes aquestes coses requeriran i requereixen de l'ús de noves tecnologies, així com també requereixen de l'ús de moltes dades. Llavors, com que ara la Unió Europea
ha presentat un nou paquet d'energia, també és important saber quin paper podem jugar amb això. Sí, lo de les dades és un tema que potser intentem que surti, perquè sí que avui en dia realment el famós Big Data és important saber tractar-lo. Bon dia, sóc en Pep Sales, de SmartGrid.cat, sóc enginyer i doctor per la UPC i actualment la meva especialitat justament és tema de Smart Grids, que vol dir dades al sector elèctric, com les captem, com les transformem, i després sóc membre del Consell Assessor del Desenvolupament Sostenible del Govern i també de la Comissió d'Experts d'Energia del Ministeri. Gràcies. Bé, doncs, molt bon dia. Em dic Rafael González, soci director de Vivendi Albalue, i com bé deies, parlem de dades, parlem de Big Data. En el nostre cas, enfoco en l'experiència del turista que visita el nostre territori a partir del gran volum d'informació que el propi turista ha generat i que comparteix a internet i que nosaltres l'agreguem per posar valor a la presa de decisions per part d'entitats turístiques i, en el nostre cas, com a proveïdors o col·laboradors. Jo crec que col·laboradors perquè ens hem atrevit a innovar junts, amb la qual cosa anem una miqueta més enllà que el simple proveïdor, i aquesta és l'aportació que crec que podem fer en aquest debat, en el que de fet també toquem sostenibilitat, perquè part dels indicadors també apliquen a sostenibilitat, no només a experiència turista. Bé, doncs has dit la paraula sostenible, crec que és una de les paraules capdals avui quan es parla de Smart Cities, i ara et pregunto a tu, Damià, aquest concepte de sostenibilitat, de sostenible, és una de les estratègies realment importants avui en dia aquí i a Europa. Realment s'estan posant molt en el tema de la sostenibilitat. En aquest sentit, quin paper tenen les TIC en aquest camí cap a una destinació turística sostenible? També explica'ns què vol dir destinació turística sostenible. Perquè el programa també intentem sempre ser clars. Vull dir, hi ha moltes coses que parlant entre professionals donem per suposat, però potser molta de la gent que s'està sentint, no vosaltres, que tots ho sabeu, però els que ens escolten més enllà d'aquests micròfons. Damià. El concepte sostenible és un concepte a vegades difícil de poder acotar. Són unes definicions d'aquelles que tothom en parla, però després és difícil de poder acotar exactament on comença i on acaba. En turisme, durant molts anys me'n recordo que hem fet com una evolució de maduresa i parlàvem durant els anys 90 i els principis d'aquest segle sobre el turisme de qualitat, o la qualitat i el turisme. La qualitat se'ns ha anat desapareixent, és a dir, la qualitat ha anat quedant-se íntegrament en el que és el turisme. No s'entén un turisme sense qualitat, és o no és. I en l'àmbit de la sostenibilitat és la nou adjectiu que nosaltres intentem reforçar a com es fa l'activitat turística avui en dia, no? De forma sostenible, no? El turisme és una activitat molt transversal, és una activitat que toca aspectes molt socials, la ciutat de Barcelona és una evidència, però també toca molts aspectes mediambientals i aspectes d'àmbit econòmic i de governança. I aquesta transversalitat obliga els que treballem en l'àmbit del turisme a poder utilitzar les eines més eficients i més intel·ligents, ara que parlem i estem en un expo de Smart, més intel·ligents per portar-nos cap a aquest objectiu, que és el que fem les coses d'una forma sostenible i intel·ligent. La tecnologia és per nosaltres fonamental en aquest camí. Hi ha els exemples que avui tenim aquí, els companys de medi ambient, en l'àmbit de medi ambient el turisme genera molt d'impacte, temes de transport, relacionats a temes també de caire social. Hi ha molts elements tecnològics que ens poden ser d'utilitat per tindre un canal més eficient per poder arribar a aquest objectiu, que és el de tindre destinacions turístiques sostenibles i intel·ligents. Bé, Carme, ara faig la pregunta a tu, però us dic als quatre, perquè avui esteu disposats així, si estiguéssim a la ràdio estaríem a una taula rodona i us veuríeu clarament tots. Vull dir que no siguin soliloquis. Ara sí et faig una pregunta a tu, però a partir de la teva intervenció us demano que intervingueu tots. Això és una tertúlia i si tu pots aportar alguna cosa al que està dient ell, doncs és del que es tracta, d'enriquir les declaracions de cada un de vosaltres. Carme, una de les iniciatives amb la qual esteu treballant és el pacte dels alcaldes pel clima i l'energia. És una iniciativa europea que pot lluitar contra el canvi climàtic a escala local. Què és aquest pacte i quin tipus de suport doneu i quin paper juguen les dades? I aquí ja sí que a partir d'ella comencem tots una mica. A veure, el pacte dels alcaldes és una iniciativa europea que va néixer l'any 2008 i aquesta iniciativa el que vol és que les administracions locals s'involucrin en la lluita contra el canvi climàtic. I això què vol dir? Que ells s'adhereixen a aquest pacte i es comprometen a redactar un pla d'acció,
un pla d'acció que ha de posar accions per reduir emissions en el municipi i, a més, accions per adaptar-se al canvi climàtic, canvi que ja està aquí. Llavors, això què comporta? Comporta que s'han de recollir moltíssimes dades de consums energètics des de l'any 2005 fins ara, de diferents sectors. També comporta que els ajuntaments han de començar a controlar molt més els consums energètics dels seus equipaments, i per fer-ho una de les maneres més útils que tenen és l'ús de tecnologies TIC i de comptabilitats energètiques i de smart meters, perquè si no, no se'n sortirien pas gaire. A més, comporta que un cop tenim totes aquestes dades, com a tals no serveixen per res. Per tant, el que hem de fer és treballar-les, fer-ne inventaris, interpretar-les i a partir d'ahir fer propostes de solucions. Vale? I fer unes diferents actuacions. Cada municipi adherit té el seu pla amb la seva llista d'actuacions. Moltes fan referència a l'estalvi energètic, però també ara, des de l'any 2015, s'incorporen totes les accions relatives a l'adaptació al canvi climàtic. I aquí també és un altre punt on les noves tecnologies tenen molt de paper, perquè tot el que és gestió d'emergències, preservació de l'entorn, fins i tot combinar tecnologies o apps que pugueu estar fent des de turisme amb medi ambient, no? Per acabar de recopilar dades. I no només recopilar-les, sinó treballar-les, entendre-les i interpretar-les. Em sembla que va ser l'octubre-novembre, no?, que van sortir el nou paquet d'energia, més o menys. Llavors aquí sí que sortiran nous papers on el consumidor serà el centre, o es pretén que sigui el centre. I llavors, clar, aquí també, quin paper tenen els ajuntaments, com els ajuntaments poden ajudar d'alguna manera, o quina influència tindrà aquest paquet en les mesures que prenguin, també és important. I l'ús de tecnologies també serà essencial. Sí, us he dit que intervengueu, però clar, ara m'acabo de donar que no teniu quatre micròfons. Bueno, doncs intenteu d'una altra forma, tu volies dir alguna cosa. Per cert, parlant d'una de les característiques del programa nostre que hem dit claretat, tenim un oient que no coneixeu, però que és un oient del programa, que és el senyor Ramon, que s'emprenya molt quan sent coses que no entén. Llavors tu has parlat de moltes coses, però una has dit smart meters, que ha quedat molt bé. Però explica-li al senyor Ramon què és un smart meter. És un comptador digital, bàsicament, amb el qual des de la distància tu pots anar controlant quin és el consum instantani del teu equipament o del que estiguis controlant. Smart meter pot ser consum elèctric o de qualsevol cosa. És un mesurador intel·ligent o espavilat o llest o com se li vulgui traduir la paraula smart. Això el Pep us ho pot explicar encara millor que jo. Vinga, doncs Pep. Bé. Tots tenim a casa un comptador elèctric que ara és digital, que abans era analògic. L'analògic, el que girava la roda, doncs ara és digital. Gràcies a tenir una informació horària de com consumim energia, podem prendre decisions de consumir més bé, d'eficiència, de, per exemple, voler ser autoproductors amb fotovoltaica i, per tant, convertir-nos en prosumers. I, d'alguna manera, tot el que fins ara era senzillament disseny a cegues, ara podem establir estratègies coneixent el com es consumeix l'energia. I al final estem en un paradigma de transició energètica, que vol dir deixar combustibles fòssils i energia nuclear, i per tant el que convé és, primer de tot, estalvi. Per tant, hem de mesurar per saber el que estalviem, si no, no podem saber-ho. Després és introducció d'energies, recursos distribuïts, solar, bateries, també a nivell residencial, no només. I totes aquestes possibilitats tècniques agregades entre elles sorgeix nous models de negoci, com per exemple els agregadors, que com la Carme comentava, dintre les paquets de directives europees que ara estan en discussió, que s'aprovaran ara la primera part i que després s'hauran de transposar, preveuen el desenvolupament d'aquests models de negoci que segur tindrà un impacte disruptiu en el sector elèctric també a Catalunya. Quan has dit prosumers, o sigui, el fet de que un ciutadà normal produeixi també energia elèctrica i la vengui, no? Això és possible a una ciutat o és una cosa aplicable només a altre tipus de vivenda? Jo soc prosumer, visc a una ciutat, no a Barcelona, bueno, visc a un poble, produeixo l'energia que consumeixo, me'n sobra... Com la produeixes? Amb energia solar, la magatzemo... Però si vius en un edifici de 32 plantes... Sí, en un edifici de 3 plantes, he demanat permís als veïns, la compartim, l'emmagatzemo amb aigua calenta, amb calefacció, també amb bateries, i el meu consum elèctric i de gas pràcticament ha arribat a zero. Estic molt a prop de consumir pràcticament zero. I això és una cosa totalment possible, legal, i que avui en dia tots els que tenim la possibilitat de fer-ho podríem fer-ho. Val, Rafael, per també fer una primera intervenció. Sí, de fet, agafant una miqueta el fil de tots tres, a Turisme som pioners en ser prosumers,
precisament jo crec que el terme es va crear possiblement en el context turístic, i és que el turista és el principal generador de contingut, de dades, d'informació respecte a un territori. Amb la qual cosa, efectivament, el gran repte és agregar aquesta informació, transformar-la en valor per a la presa de decisió. Reprenent una miqueta el tema del senyor Ramon, no? I de les paraulotes i del terme sostenibilitat, i perquè aquí ens faltaria un possiblement, no? Hi havia un empresari que deia, per nosaltres sostenibilitat, perquè la sostenibilitat al final la suporta l'empresari, no és que l'empresari turístic o l'empresari de territori. I deia, per nosaltres sostenibilitat és guanyar pasta, objectiu clar, sóc una empresa, però sempre sense perjudicar la satisfacció del client, o sigui, no puc guanyar a base de baixar qualitat, seria sostenibilitat econòmica, guanyar pasta però no a costa dels meus empleats, seria sostenibilitat social, sociocultural, potser avui no tenim un representant d'aquesta dimensió, i tenim una tercera dimensió de sostenibilitat que és la medioambiental, potser la més habitual a la que sempre anem quan pensem en sostenibilitat, i deia, no puc guanyar pasta a costa del meu territori, del meu ecosistema, llavors, avui estem dos d'aquestes dimensions, que és possiblement l'econòmica, que està vinculada a satisfacció de turista, experiència de turista, i la mediambiental, no? I ens faltaria potser aquesta tercera dimensió, no? Però és cert que sempre parlem de sostenibilitat i anem cap a medi ambient, perquè tot està molt mesurat, és més fàcil de mesurar i és molt més difícil, tot i que jo crec que des d'ETIS i tot el tipus d'indicadors que té Diputació, es pot parlar també amb indicadors molt precisos de sostenibilitat sociocultural, però són una miqueta més etèris i més difícils de puntualitzar. No? En el tema de reputació online, satisfacció de clients, sí que podem anar amb molta precisió, agregant, no necessàriament amb dispositius que capten aquesta informació, però sí que podem agregar aquesta informació i és tremendament important. No? Al principi del programa jo deia la importància que tenia per nosaltres i evidentment per la Diputació, perquè ho demostra amb les més regions, el tema de la col·laboració. I hem apuntat la possibilitat de que a partir de l'ús de les noves tecnologies, l'adequat ús de les noves tecnologies, i concretament jo crec que avui està sortint de les dades que es produeixen, com poden dos departaments fins ara disjunts, matemàticament parlant, doncs tenir una intersecció important. Bueno, com veieu que això és possible? I aquí crec que vosaltres dos també teniu bastantes coses a dir, perquè són els vostres transformadors d'intel·ligència o els vostres proveïdors de solucions. Sí, teniu que compartir jo el micro. Jo crec que ja ho anàvem més o menys explicant o exposant en les primeres presentacions, no? La Carme deia, nosaltres estem generant molta informació a nivell municipal en temes de consum, d'energia, en nivells d'eficiència. Nosaltres, des d'aquest punt de vista, en la gestió turística d'una destinació, tindre aquestes dades, que ara mateix no disposem amb aquesta granularitat, o sigui, amb aquest detall, ens pot anar molt bé per alimentar el que és el nostre sistema intel·ligent de gestionar d'una forma eficient les destinacions. I d'altra banda, des de turisme, nosaltres tenim un seguit d'informacions que segurament en medi ambient els hi pot anar molt bé, com és el que introduïa una mica el Rafael, que és el coneixement del turista. És a dir, els hàbits que del turista quan ens ve a visitar, com es comporta. Per parlar així franc i casolà, el comportament del turista és molt diferent del comportament del ciutadà. El turista que ens ve a un allotjament, sabeu, bueno, no sé si l'auditori que ens escolta saben quan consumeix o quant d'aigua gasta per fer una dutxa a casa seva un dia normal, una dutxa estàndard normal, sense que t'entretenguis molt en posar condicionador, etc, etc. Jo no sé què heu pensat de quant volum estem parlant, però estem parlant segurament d'un volum d'entre més, 100-150 litres d'aigua. El turista, de mitja, amb un allotjament, amb un hotel, consumeix al voltant per una dutxa al voltant d'entre 200-250 litres d'aigua. Això és un... Digues. Ja que teniu anàlisi de dades, tots els turistes del nord, del sud, de l'est i de l'oest consumeixen 200 litres? No arribem amb aquest creuament de Big Data per tindre-ho. I això són dades, diguéssim, reconegudes a nivell internacional, no són dades dels hotels de Barcelona en aquest cas, Són dades de comportament del turista. Però és un exemple, el tema del consum d'aigua també és un exemple del consum energètic, no? Ja, quan arribes a la recepció de l'hotel et donen dues targetes,
una targeta que és per endollar la corrent elèctrica quan arribes dins l'habitació i l'altra per entrar i sortir. O sigui, ja et donen per suposat que tu deixaràs la llum encesa i que l'habitació estarà... I com que, a més, el comportament del turista és, o el pensament estàndard del turista és, jo ja he pagat 250 euros o 300 euros per una habitació d'aquest magnífic hotel, doncs a tu t'hi pleni, perquè a casa això sí que ho controlo molt bé i vaig a darrere dels nens, tanca la llum aquí, tanca l'aixeta a l'altra banda. No? En canvi, el comportament del turista és diferent. Ja podem fer moltes apostes per tecnologia, apostes per canvi de l'il·luminació de l'hotel, posant LEDs per intentar fer estalvi des d'aquest punt de vista. Ja podem fer modificacions en els taps de les sortidors de les aixetes perquè els difusors permetin gastar menys aigua. Podem fer moltes accions a nivell tecnològic per millorar el que és el consum turístic, però hi ha una cosa que està a la base de la piràmide de tot això, que és la conscienciació. I parlem a vegades molt de la conscienciació entre els residents, els ciutadans, que ens toca molt a la butxaca de forma directa, però nosaltres tenim un compromís molt important, que és també transmetre tot això al turista, a la gent que ens ve, perquè en el fons això ens acaba repercutint amb l'impost d'aigües que paguem cada un de nosaltres, perquè tenim un senyor que ens visita, que gasta molt més de la mitjana nostra i acaba repercutint en l'impost que nosaltres paguem a final de mes. Molt bé. Ara que comentava això ell del turista, que... És una situació que nosaltres des dels ajuntaments a vegades viuen amb alguns equipaments, que és qui està pagant la factura no és el mateix que el que està utilitzant l'equipament. Això des de Medi Ambient, de fa temps que s'està treballant, hi havia un projecte europeu que es deia Euronet 50-50, des d'Osona ho estan treballant amb un altre programa que es diu Desendolla't i ara relacionat amb pobresa energètica, que sí que hem detectat que, clar, en aquests aquí, a les escoles, per exemple, no? Com que els mestres, els usuaris, no veuen mai la factura, doncs els consums són més alts del que segurament haurien de ser. Llavors, s'està treballant, que potser això, no ho sé, ho dic com a línia de col·laboració, no? D'idea, no? El fet de que, per exemple, el que s'ha treballat és intentar, dient, bueno, aquest consum energètic que jo redueixo, gràcies al bon comportament dels usuaris, té un premi econòmic. Doncs aquest premi econòmic, repartir-lo, un 50% es repartia a les escoles mateixes i l'altre 50% era estalvi perquè pagava la factura. Doncs igual, els turistes o els hotels, si volen, poden dir, mira, si el teu consum d'aigua, en lloc de ser 200, 150, la teva factura et rebaixaré un euro al dia. Això com a idea, eh? Que diu la Carme, caldria impulsar algunes iniciatives que ja existeixen. Ara m'està apareixent, per exemple, una empresa d'una start-up, gent de casa, gent de Barcelona, que va guanyar un premi amb una de les acceleradores que tenim a Barcelona Activa recentment, dins del programa Futurisme. I en aquesta empresa en concret, ells el que es dediquen és precisament a gamificar això, és a dir, una manera de poder fer convèncer a la gent que gasti menys, al turista que gasti menys, és intentar fer-lo participar en un joc, que estigui involucrat en un joc, no? I en aquest cas concret, que connecta molt el que tu deies tu, Carme, el que es pretén és que l'hoteler, el propietari d'un hotel o d'un establiment, tingui, instal·li uns petits controladors del flux d'aigua i també de la despesa de consum d'energia per cada habitació. És una petita instal·lació que es fa en cada habitació. Això està digitalitzat amb un control per part de l'hotel. L'hotel li permet veure per hora quines són els consums d'aigua, i pot veure qui ha anat a fer el pipi, aquí tira la cadena, aquí s'ha fet la dutxa, aquí s'hi ha repenjat molt amb la banyera. Pot veure tot aquest seguiment per part de la gestió de l'hotel. Però per part del turista, el turista quan entra a l'habitació, la proposta és que amb el mòbil es descarregui un QR, un codi QR que té dins l'habitació. Aquest QR el porta a una pàgina web, en HTML5, que li permet dir aquesta està la teva habitació, estàs a la 412 i aquest és el teu comportament de consum. I aquí tens uns objectius. I aquí entra la gamificació que tu deies. Si fas aquest comportament i arribes a aquest objectiu d'estalvi d'aigua, tindràs un descompte en el consum del bar o la cafeteria del propi hotel. Si arribes a un objectiu en temes de consum d'energia, el que tindràs és que l'hotel s'estalviarà uns diners. I aquests estalvis, el que es concreta amb la pròpia aplicació, perquè ho pots veure, aquests euros o aquests cèntims d'euro que tu estalvies o que ens fas estalviar nosaltres, no és per nosaltres, sinó és per l'aportació a una fundació social en pro de la millora de l'energia en països en vies de desenvolupament. Per tant,
el joc de la gamificació, l'engagement que es diu, no?, amb el turista també... El senyor Ramon ara li han saltat totes les alarmes, amb l'engagement. Bueno, sí. El que s'enganxi, el que s'apunti al programa. Jo voldria explicar dos exemples. Un primer relacionat amb això, que des de les ciències del comportament està molt clar i bastant comprovat que el premi merament econòmic és important però no és suficient a vegades. I en canvi, un mecanisme que funciona molt bé és el de comparació, no? El d'intentar assimilar-te a un grup de comportament correcte. Doncs els que són eficients doncs, acostumen a consumir aquest nivell i, per tant, a tu et comparen respecte a aquest grup. I clar, ningú vol estar fora del grup que es considera correcte, no? Per tant, jo crec que la combinació de mesures econòmiques, de premis, no? de rewards, que li diuen en aquest món, amb mesures de pressió social o els nudging, que és l'altra paraula que es fa servir, doncs ajuda moltíssim a aquest canvi de comportament. I canviant de terços, un exemple molt clar que també podria servir pel servei pel tema turístic és, per exemple, el control d'habitatges, pisos turístics, per exemple. És a dir, a través dels consums, nosaltres podem definir patrons que ens permeten inferir quin número de persones hi ha a un edifici i en quins moments estan consumint o no consumint. Per tant, estan ocupats o no ocupats. No? Evidentment, hi ha un aspecte de privacitat i de llei de protecció de dades sempre importantíssim a tenir en compte, però hem de ser conscients que és una eina que l'administració podria tenir a cost molt baix per poder tenir un seguiment sobre el 100% d'un parc immobiliari o d'un parc de destinació turística per tenir un seguiment d'ocupació. I doncs, per exemple, ens imaginem que hi ha una quota turística d'un doncs, euro a la nit de pernoctació. Doncs una de les mesures, per exemple, de poder validar i evitar el frau, per exemple, seria a través de desenvolupar models sobre el consum energètic. No? Per tant, són qüestions que surten de l'abstracció d'utilitzar dades per anar a aplicacions concretes que poden ajudar a la gestionabilitat, en aquest cas, del turisme. No, tot molt interessant, però el que és curiós és que no fem res per nosaltres mateixos, que o ens incentiven amb un joc, o ens castiguen, o ens indueixen a comparar-nos-en. Però bueno, lo important és aconseguir-ho, no? Aconseguir realment un consum responsable. Rafael. Sí, de fet, agafant també, pugem un esglaó, sortim del micro, del nivell empresari, amb aquesta gamificació tan interessant, i pugem a nivell de destinació. I ara tirant de memòria, el 2011, el primer projecte que vam fer amb Diputació va ser analitzar com era la comunicació de qualitat turística a les pàgines web oficials de les destinacions. Passem a la part pública i notòria de la sostenibilitat. Si avui en dia féssim aquest estudi de com s'està comunicant sostenibilitat d'un territori des del punt de vista d'argument de captació turística, possiblement ens portaríem sorpreses. Però sobretot ens serveix com a excusa per portar un altre tema d'edat sobre sostenibilitat, no? El ser-ho i semblar-ho. El risc de passar-nos de frenada, oferim que som la destinació més sostenible perquè vinguin els nòrdics, els alemanys, els no sé què, sota la promesa de que sembla que són nacionalitats amb sensibilitat per això, que encara s'ha de demostrar, les estadístiques diuen, com bé deia Damià, la relaxació extrema quan un viatja. Però també ens estan dient alguns estudis, és que no he trobat informació de quina és la proposta de sostenibilitat d'aquell territori o d'aquella empresa, amb la qual cosa no l'he pogut triar. Per això la reflexió des de lo micro, gamificació, sensibilització de l'usuari, però també des de lo macro, com a destinacions, què i com hem de comunicar, aquí sí que possiblement heu de tenir una reunió, com hem de comunicar, no com a diputació, sinó com a diputació i el sumatori de tots els territoris, com incorporem en el relat de màrqueting, de captació de turista, la dimensió sostenibilitat, però amb una certesa absoluta, és o ho fas amb molt de rigor o estaràs fent doncs una venda de fum que moltes vegades tindrà un retorn molt negatiu. No? Bé, si no afegiu res al tema, jo volia preguntar-li al Pep sobre aquest nou, i faig incidència en la paraula, nou paquet d'energia de la Unió Europea. Què és, què intenta regular, què incentiva? El sector elèctric està liberalitzat des de fa 20 anys, ara ja 21, i bàsicament ha portat tota la separació d'activitats, per tant, separació entre les empreses que generen energia, les que transporten i distribueixen i les que comercialitzen, i després ha portat noves maneres de formació de preus en el mercat, retribució dels serveis que facin que a cada instant l'energia que es consumeix pugui ser satisfeta de manera qualitativa, etc. No? Per tant, és un paquet, perquè és un conjunt de més de 20 diferents directives europees i normes,
que cada aproximadament 10 anys se'n fa un de nou. L'últim es va aprovar, bueno, més o menys al voltant del 2010, que era el tercer. Ara estem a les portes del quart. I les novetats principals que planteja és, per una banda, la descarbonització, per tant, l'evolució de que les fonts d'energia que utilitzem tinguin baix component de carboni fòssil. El segon criteri és la digitalització, per tant, d'alguna manera, és la posada en escena de tota la informació en la concepció més àmplia del terme a favor de l'eficiència energètica, dels nous models de negoci, etc. I el tercer és el consumer first, que li diuen, que és posar el consumidor al centre del sistema, és a dir, passar d'un sistema elèctric dissenyat per les incumbents, que són les companyies elèctriques tradicionals i al voltant de les quals sempre s'ha històricament dissenyat totes les normatives, les regulacions, bascular des d'aquest punt de vista de la companyia elèctrica al centre, el consumidor al centre. Això té unes implicacions a nivell teòric brutals. A la pràctica haurem de veure com cada estat membre fa la transposició a la seva directiva europea, de la directiva europea, i això pot passar entre el 2018 i el 2019, i començaran a ser d'aplicació el 2020. No? Llavors aquí parlem des d'edificis d'emissions zero o quasi zero, els ENZEP, per exemple, que això voldrà dir que tots els edificis públics hauran de tenir un balanç pràcticament zero d'energia consumida i produïda. Això està parlant del dret dels consumidors a poder tenir energies renovables a casa i poder vendre els excedents, per tant tot el discurs de l'autoconsum probablement s'acabarà. Això ens està posant en el camí de tancar les centrals de carbó i les centrals més contaminants a favor de les més eficients i renovables. Això vol dir canviar les regles del joc en molts aspectes que ara ens sembla ciència-ficció, i veurem com acaben concretant-se. Amb l'esborrany que hi ha el dia d'avui, que és el que es va aprovar ara fa un any, jo ja el signava, és a dir, malgrat que té coses per millorar, era un avenç molt significatiu, i com us deia, caldrà veure com a la pràctica, no?, la llei s'acaba transposant en reals decrets, en el cas espanyol, i com després aquests reals decrets es desenvolupen normativament per poder, a la pràctica, poder donar un servei a un altre. I a nivell municipal, a nivell municipis, quina aplicació tindria? Com veus que això tindria que fer-se? A nivell municipi, per exemple, una de les innovacions que proposa el Clean Energy Package és les Energy Communities, que són comunitats d'energia que permetrien, si s'acaben legislant i després transposant, tot un municipi o tot un barri d'un municipi, si és un municipi més gran, convertir-se en una associació que fins i tot pogués accedir a gestionar la seva xarxa elèctrica de distribució, això està en discussió, però, per exemple, pogués agregar totes les seves plantes d'energia solar fotovoltaica, totes les seves bateries, tot el seu vehicle elèctric, i tots junts actuessin com un sol client davant de la companyia elèctrica. És a dir, si en un barri tenim 850 cases o pisos repartits en 50 edificis, ara cada un dels particulars té una relació amb la companyia elèctrica. No? Doncs les Clean Energy Communities, per exemple, el que permetrien seria que tot el barri junt s'agrupés per ser un sol client davant de la companyia elèctrica. Aquesta és una de les qüestions que podria tenir un impacte més gran. Pensem en municipis rurals, per exemple, tot un municipi rural podria ser una Energy Community. I estem a l'expectativa de fet, no passivament, sinó activament, treballant perquè això pugui portar-se a la pràctica. No? Això està passant a algun territori perquè, clar, el primer que se m'acudeix és què diran les grans productores d'energia i les distribuïdores, perquè això és directament anar en contra del seu negoci, no? No, s'hi sumen. Home, s'hi sumen, però si jo ara estic consumint no sé quant al mes i deixo de consumir-ho, és una factura que no pagaré a no sé qui, no? Bueno, tindran altres fonts d'ingressos. És a dir, en la transició energètica no hi ha bons i dolents. És a dir, tothom ha d'empènyer cap a la transició, i el missatge que abans es parlava de la sostenibilitat també empresarial, el missatge és molt clar. És a dir, i qui no ho faci quedarà fora. I per tant, les companyies, i es veu perfectament quan analitzes a nivell europeu l'estratègia de cada una de les companyies, inclús de les petroleres, inclús de la Repsol, de la Cepsa, de la Exxon, de la Shell, totes estan apostant decididament cap a aquest model. El que passa és que, evidentment, després hi haurà matisos, n'hi haurà algunes que donaran molta importància al consumidor i li donaran capacitat de decidir, i altres que voldran tenir una visió més paternalista, diguem-li, amb la qual cosa no voldran transferir al client o a l'usuari o al ciutadà la responsabilitat de decidir com consumeix energia. I aquí estarà el debat, però el que està clar és que les companyies que no vagin cap a aquest camí probablement desapareixeran. No seran tant proveïdors d'electricitat com proveïdors de serveis energètics, si vols, saps? Vull dir que aquesta és una mica la idea. No, tu no compraràs com qui compra macarrons l'energia.
La idea és que ells, potser no els hi compraràs l'electricitat, però proveiran algun servei que contraprestarà allò que tu has deixat de pagar-los. Bueno, sí, s'ho inventaran d'una o altra forma per continuar cobrant, però sota un altre, sobre un altre concepte. Alguna cosa més sobre el tema? No. Tornem a sostenibilitat turística. Tinc aquí escrit, vas comentar l'altre dia, que s'han realitzat 35 informes per a diferents municipis i comarques de la província de Barcelona per conèixer el seu nivell de sostenibilitat turística. Quins són els resultats? Com estem? Som sostenibles? Estem intentant-ho? No ho serem mai perquè som com som? El tema està aquí en la comparabilitat, no? Sempre som sostenibles en tant en quant ens comparem amb els del costat, no? Amb el nivell de sostenibilitat. Jo crec que hem passat una primera fase que ens ha durat potser excessivament, que és tot el tema de que l'etiqueta de sostenibilitat a nivell de mercat venia, perquè hi havia un seguit de clients que estaven interessats en una destinació perquè tenia aquesta destinació una etiqueta que a nivell de promoció turística es col·locava molt bé en el mercat. Això en àmbits més tècnics es coneix com el greenwashing, no? El tema de netejar, de fer una neteja, una cosmètica ambiental de la destinació per ser atractiu, però saps que és aquell lifting que és fet amb una clínica barata i que d'aquí dos dies tornaràs a tindre moltes arrugues a la cara. Jo crec que aquesta fase l'hem passat una mica i crec que estem aprenent de que aquest concepte de sostenibilitat requereix també d'entrar-ho en l'àmbit de la gestió, és a dir, no només la promoció turística, sinó també en l'àmbit de com gestionar les nostres destinacions. I per això fa tres anys vam començar a treballar dins d'un projecte europeu de la Comissió Europea un sistema d'indicadors de turisme sostenible. Bàsicament, per tindre unes dades de referència a nivell dels nostres municipis, d'aquestes 35 municipis de caràcter turístic, amb molta planta hotelera, amb activitat important a nivell turística, ens va ser molt difícil treure moltes dades. Jo crec que ara, amb aquest coneixement amb el medi ambient, amb el Departament de Medi Ambient, serà molt més fàcil, sobretot amb aquests nous projectes, de treure ja d'una forma automatitzada part d'aquesta informació, que en el seu moment ens va costar molt obtenir. Tot i amb això, és una feina, amb aquest detall d'àmbit municipal, molt difícil de poder fer, perquè penseu que molts municipis no disposen de 39 indicadors, que són els que van passar a nosaltres, per a cada un dels sistemes. I els resultats van ser molt diferents. El gran problema és que no és el mateix un resultat que et pugui donar d'un sistema d'indicadors sostenible amb una destinació com pot ser de costa, una destinació madura com tenim nosaltres en la costa de Barcelona, en què es fan totes les aplicacions que els indicadors demanaven, no? De dir aquí es passa la ISO i aquí tenim dos o tres certificacions importants en temes mediambientals i aquí fem comunicació amb els turistes, fan moltes accions. I després, en una zona d'interior rural, doncs això és a la mínima expressió, no? Però tot ho posàvem dins del mateix cistell i la comparabilitat entre una realitat i una altra és molt diferent. Per tant, n'hem anat aprenent, per tant, estem primer començant a ordenar tipologies de destinacions turístiques diferents que es puguin ser comparables entre elles i la voluntat és que ara tornem a estar passant el nou sistema d'indicadors, es fan uns informes per a cada una d'aquestes destinacions i els hi fem un seguit de recomanacions. Recomanacions en diferents àmbits, en diferents aspectes, però tots orientats a que quan tornem a passar aquest sistema d'indicadors, bona part d'aquest nivell de sostenibilitat vagi millorant de mica en mica. Sí, aquesta és una pregunta que et vull fer després, però no, Carme. No, continua sobre el tema. No, el que també ell comenta, una de les coses que ara estem mirant bastant en aquests plans que dèiem d'energia i clima, una de les parts és la part d'adaptació al canvi climàtic. I això sí que la part de turisme és importantíssima, és a dir, com afecten les onades de calor, com afecta la menor pluviometria, per exemple, destinacions que són turístiques, entre cometes, com les que van a buscar bolets. El Berguedà, a l'època de bolets, clar, això els afecta negativament. Com això es pot gestionar és essencial i, per tant, incorporar aquest paràmetre de canvi climàtic i els impactes que el canvi climàtic ja està tenint en el territori, també penso que és important que s'incorporin, perquè si no també és difícil. I després hi ha una altra part també en aquesta adaptació i que també té a veure amb el turisme. La Generalitat va fer uns indicadors de serveis ambientals i això jo penso que és interessant i que ens permetria vincular a nosaltres coses. Va fer serveis ambientals del territori a escala municipal i un dels indicadors que feia servir era
les rutes de Quiquiloc descarregades. Clar, això t'indica una mica l'ús real que té aquell territori per part dels turistes. Clar, jo entenc que a partir de les vostres apps, de com utilitzeu, sí que també es podria tenir una idea una mica de les preferències i del que es valora, el que no es valora de cada territori, per a l'hora de poder veure si ets molt o poc vulnerable a determinats impactes. No? Vull dir que això, vull dir, ho dic per lligar les dues, la part de turisme, pèrdua de medi ambient, gestió de dades, perquè dades n'hi ha moltes i el que ens permet les TIC és gestionar-les, interpretar-les i treure'n conclusions, perquè si no, tenir-les no serveixen de res. Interessant, realment interessant. Em venia al cap una cosa que ara que no estan els companys de promoció, captar turista xinès és sostenible? Seria un debat. Però bueno, agafant el tema d'aquestes dades que ens... a partir de l'opinió compartida, dels continguts compartits pels usuaris en plataformes, si em permeteu, més notòries que no pas Wikiloc, ens donaria bueno, una mida molt, molt, molt de nítxol, però sí, però és interessant. Efectivament, el fet de treballar amb dades de manera massiva i fem un recull per aquesta sessió amb Damià, doncs en aquests 5 anys de col·laboració hem analitzat 1,7 milions d'opinions d'usuaris, doncs estem en disposició de dir en quin territori hi ha més pressió en recurs de patrimoni cultural, en quin territori hi ha més preciós en recurs de patrimoni natural, sabem fins i tot quina és la curva temporal durant l'any i podem fer una aproximació de, a més opinions, la lògica ens diu que és més pressió, més visitants, podem tenir una corba perfectament identificada més a més d'on s'acumulen més opinions i traçar-la amb la satisfacció i veure territoris on la insatisfacció és totalment vinculada a la capacitat de càrrega del territori des del punt de vista d'un recurs natural o cultural. No? Però el simple fet de la satisfacció ja és un indicador de sostenibilitat, com dèiem abans. No? Jo crec recordar que entenc que en Neti, aquest va ser el que va guanyar un premi europeu, que no ho has dit, crec. Bueno, vull dir, és meritori que des d'aquesta destinació tinguem aquest reconeixement mundial o europeu. No? Doncs ja, jo crec recordar que hi ha enquestació de satisfacció de tota la vida. Bueno, doncs tenim un indicador que és quina valoració s'està donant a tots els nostres hotels, a tots els nostres restaurants, a tots els nostres museus, a totes les nostres platges, i això ho agafem via reputació online, via opinions massives, i el podem portar a un indicador de sostenibilitat, que és satisfacció. O ho podem fer segmentat per cadascuna d'aquestes dimensions de la identitat territorial. I parlem de patrimoni cultural, que seria sostenibilitat sociocultural o patrimoni natural, amb la qual cosa estan. I dades d'aquest estil, quan els pressupostos ho permeten, doncs estem arribant i es pot arribar perquè tenim aquest avantatge. A més, ho podem fer amb la màquina del temps. Podem anar enrere i saber si avui, sota aquests paràmetres, són més sostenibles que ahir. I en internet tenim una cosa molt perversa i és... Internet és molt visual i el triomf d'un petit recurs és garantir que l'any següent estarà petat de gent i deixarà de ser sostenible. Amb la qual cosa també hem de trobar un equilibri de què volem promocionar, perquè si tenim la certesa que la capacitat de càrrega d'aquest recurs és molt limitada, cuidado, perquè si triomfa internet, i ho tenim molts casos, de molts recursos a tot el món, on el selfie, l'únic objectiu del turista és fer-se un selfie, és igual a superar capacitat de càrrega. No? Amb la qual cosa tenim aquesta vinculació sense cap mena de dubte. Jo, si em permeteu, comentar que avui és el programa 230, portem 230 programes, però és el primer amb el qual tenim públic i ara tinc que aprofitar el públic. Per tant, no mireu cap a una altra banda perquè no sé qui de vosaltres segur... Ah, mira, sembla que tu. Segur que vol fer alguna pregunta perquè realment el tema és interessant. Però a la ràdio no poden haver-hi silencis. Vinga, qui pregunta? Molt bé, l'última fila. Si de pas et presentes i ens dius qui ets. Bueno, jo em dic Ariadna i bé, no és una pregunta molt concreta. I quan parlava la Carme abans del programa aquell de l'Euronet 50-50 i del programa Endolla i tot, parlaves en passat, per tant entès que ja ha segat la convocatòria, n'hi ha alguna de similar o hi ha alguna en marxa nova, futura? O... Carme. A veure, l'Euronet 50-50 va ser, ja va haver-hi dos projectes europeus associats amb això, l'Euronet 50-50 i l'Euronet 50-50 Max. Val? Això va crear una xarxa d'edificis que utilitzen aquesta pràctica i per tant, des de la Diputació el que sí que es manté és la xarxa d'edificis i si algun equipament s'hi vol afegir, s'hi poden afegir perquè els kits que es donaven, la informació que es donava i tot el que s'explicava es segueix fent. D'acord?
El que no hi ha el projecte europeu a darrere amb la marca Euronet 50-50, però sí que hi ha, tenim tots els kits disponibles i els ajuntaments, per exemple, que volen dir, mira, ho hem fet amb dues escoles i volem ampliar dues escoles més. Doncs se sumen a la xarxa i des de Diputació se'ls hi dona l'assessorament, se'ls hi dona els kits d'educació, bueno, didàctics que hi havia, i això sí que se segueix fent. I ara ho hem vinculat amb un programa de pobresa energètica i vam tenir uns companys que estaven explicant el programa de visites en llars amb vulnerables. I ara, bueno, hi ha un altre que en diem passa l'energia, que el que es tracta és dels estalvis aconseguits gràcies a bones pràctiques en equipaments. Aquest 50%, cada municipi decideix una mica el què, però els estalvis aconseguits i, per tant, els estalvis econòmics associats, destinar-los a programes de vulnerabilitat, vale? Per una mica incentivar l'estalvi també per i conscienciar l'hora de la problemàtica. Val? I per tant, des d'aquí també se'ls estem donant suport en els municipis que porten equipaments per a aquest tipus de projectes. Alguna altra pregunta? No. Ah, sí, molt bé, dues preguntes. Hola, jo sóc el Javier López i la meva pregunta anava pel Pep. M'ha resultat molt interessant lo del tema de l'autoabastiment, no? El fet de posar plaques solars i demés. Però crec que, no sé, tinc dubtes perquè no sé si les companyies elèctriques et posen penalitzacions per injectar electricitat a la xarxa elèctrica i si hi ha també un impost al sol que el que fa és, pues això, que al final fas una inversió que és important, les bateries doncs, tenen un cert temps de vida i no sé si al final surt rentable o no. Sí, jo sempre contesto igual. Jo no sé si l'última vegada que et vas comprar un sofà potser li vas preguntar quan l'amortitzaves o quan no. Et satisfeia una necessitat estètica, cultural, de comoditat, no? Per tant, els criteris de compra, la racionalitat econòmica, evidentment hi compta, però no és l'única. Dit això, avui en dia és totalment legal fer autoconsum, l'impost al sol pel residencial no s'aplica, per tant, en aquest cas, i en el cas que s'apliqués només seria un diferencial econòmic que et podria fer retrasar un any més o menys. I el meu cas particular, t'explico, jo he invertit uns 6.000 euros, i cada any estalvio uns 1.200 euros, o sigui que i tinc l'expectativa de que em funcioni 20 anys. Per tant, els números surten, és totalment legal, és totalment possible, i el que cal és que la gent ho sàpiga i que s'apunti a fer-ho. Una tercera i última pregunta, molt bé. Daniel Gutiérrez. Daniel Gutiérrez. Seguint el que has comentat ara, he vist que en les taxes d'alguns municipis enguany estan retirant la bonificació de l'IBI corresponent a el que és eficiència energètica i energia solar. I això en genera una certa contradicció amb el que estàs explicant. No sé si teniu coneixement d'aquesta situació. És a dir, en ser taxes municipals, cada municipi fa sa guerra, que diuen, no? Per tant, a diferència de la llei del sector elèctric que aplica per tot, aquí hauríem d'entrar a estudiar cas per cas. El que està clar és que els municipis tenen eines per afavorir, si tenen amb coherència amb la seva política municipal o energètica, en afavorir que els ciutadans ho fagin. Llavors, clar, què passa? Que suposo que també és un tema de volum. Potser interessa fer-ho per arrencar-ho i després ho volen aturar. Desconec el cas concret del municipi en què deus estar pensant, eh? Però entraria dintre de les línies d'ajut més de caràcter municipal. De fet, la majoria de municipis que estan adherits al pacte d'alcaldes, una de les mesures que es posa és que precisament bonifiquin aquestes coses. I hi ha bastants municipis que ho bonifiquen. No tots, per això, eh? Això està clar. I no sé si alguns ho han retirat, però això ja és una qüestió d'autonomia municipal. Nosaltres podem recomanar en els seus plans d'acció, et diria que el 90% surt aquesta acció de bonificar les instal·lacions de fotovoltaica, bonificar la solar tèrmica. Bonificar l'estalvi i eficiència no és tan fàcil perquè la normativa d'ordenances fiscals no ho deixa clar que ho puguin fer, però les que és de producció d'energia renovable sí que poden. I bueno, de fet sí que ens consta que hi ha molts municipis que ho tenen, que ho estaven retirant, ja, això ja no em constava. En el cas del turisme, sabeu que hi ha la taxa turística, tenim implantada a Catalunya la taxa turística, que fins ara es va aprovar aquesta taxa turística bàsicament per recollir uns diners per fer més promoció turística. La gran voluntat i l'objectiu era condicionat a això, a fer més promoció turística.
i amb l'última modificació de la llei que regula aquest impost sobre estades, la coneguda taxa turística, s'obre la porta també perquè part dels diners que es recullen dels turistes que pernoten les nostres destinacions vagin a parar a projectes de gestió més eficient de les ciutats i, per tant, s'obre la porta a través d'aquesta entrada de diners per l'administració pública també es puguin destinar a projectes com el que ara comentem, no? Reducció d'impostos per la població local o, en tot cas, en aquells barris que tenen més pressió turística, per prioritzar-los. Bé, abans de continuar, abans heu dit la paraula gamificació. A mi m'agradaria gamificar una mica aquest programa simplement donant un premi als tres, Pep, l'Ariana i el Daniel, i el premi és un petit aplaudiment. Vinga, per ells. Doncs sí, gràcies, perquè realment és important la vostra col·laboració. Un dels temes també que està sobre la taula és el canvi climàtic. De quina manera les TIC i l'ús de les dades que tenim o que podem arribar a tenir poden facilitar l'avaluació de les vulnerabilitats? Vulnerabilitat al canvi climàtic. De fet, home, és important. És a dir, la vulnerabilitat. Primer que hem de dir què és la vulnerabilitat al canvi climàtic, que els impactes del canvi climàtic, que no és el mateix que el risc. D'acord? Que això és important de diferenciar. Una cosa és que tinguis un risc molt alt de tenir incendis i una altra és que siguis molt vulnerable. Si tens un risc molt alt, ja tens molts números per ser vulnerable. Ara, si resulta que tens un parc de bombers, si l'Ajuntament posa recursos, si té un ADF, si es netegen els camins, tot això, la vulnerabilitat, ets menys vulnerable que si tens un municipi al costat que no fa res de tot això. D'acord? Per tant, al mateix risc pots tenir diferents vulnerabilitats. Per avaluar aquestes vulnerabilitats tenim un problema i és que són coses semiquantitatives, no? Normalment és molt, poc, poquet, mig poc, vulnerable. Llavors, a partir d'aquí nosaltres el que intentem és fer buidats de dades de moltes fonts diferents. Per exemple, jo he intentat buscar dades de coses de turisme, per exemple, allotjaments rurals, aquest tipus de dades també ens interessen per saber-ho, no? Perquè si tu ets un municipi molt turístic i tens una font, un patrimoni natural important i la gent ve per això, diguem-ne, si aquest recurs es pot malmetre pels impactes del canvi climàtic, per sequeres, no? Per exemple, com estan tots els pins o aquestes coses, doncs tu ets més vulnerable que un altre que tingui un entorn natural on no hi vagi ningú, perquè bueno, econòmicament t'afectarà menys, no? Vull dir que llavors, aquests buidats de dades són molt treballosos perquè són de fonts de dades molt diverses, des de la capacitat d'inversió de l'Ajuntament fins al nombre d'aturats, passant per aspectes ja de consums energètics, consums d'aigua, producció de residus, etc. I tot això junt ens ha de servir per determinar la vulnerabilitat enfront de determinats impactes. Impactes que són sobre la salut. Clar, l'adaptació al canvi climàtic té un problema, és que tot està lligat amb tot. D'acord? Llavors, també es fa difícil separar què és causa i què és conseqüència, perquè hi ha coses que són com cercles viciosos. Llavors, això et genera també conflictes sobre què, no? Pues a veure, sobre la salut de les persones, si tens població envellida o no la tens envellida, tot això, doncs has de poder determinar al final si aquell municipi és més vulnerable a les onades de calor o menys, associat a això. Per tant, necessites saber el rècord històric la recollida de dades històrica de l'evolució de les temperatures, les previsions de temperatures, el tipus de població que tenen, la població flotant que tenen, sí, la renda mitja disponible, perquè en municipis on la gent té més pasta, per dir-ho clarament, doncs és més fàcil que s'arreglin els edificis, que es facin coses que en municipis amb renda més baixa, etc. I a partir d'aquí tot això podem extreure una mica quina vulnerabilitat hi ha. Clar, un cop tens això, has d'actuar. I per actuar també necessites dades i saber si el que tu estàs fent funciona o no funciona. I això és una fase que és complicada i estem intentant treballar també amb això. Un dels característiques o inconvenients de tenir un programa de ràdio és que té un temps limitat i estem arribant al final del temps que tenim pel programa. Per tant, jo us agrairia a tots quatre que fem una petita conclusió o potser una visió de futur. Tot això de l'Smart City, l'ús de dades, la relació, la cooperació entre municipis, la col·laboració entre departaments,
cap a on anem? Com ho veieu o quin seria la vostra carta als Reis amb tot aquest tema? Si de cas ho feu... Bueno, si és difícil la pregunta, us faig una pregunta més fàcil. 2+2. No és fàcil la pregunta. Que en aquest cas, 2+2, que sou vosaltres, no són 4, sinó que és alguna més. No? La cooperació és que 1+1 és més gran que 2. No. Bueno, una mica una visió, si de cas, de cap a on creus que anem i cap a on va tot això de l'Smart City i com ens afecta o com podem els ciutadans col·laborar també amb que això sigui realment smart. Bueno, lo dels ciutadans, t'agafo aquesta última part. Lo dels ciutadans pel turisme és fonamental. No els havíem considerat fins fa molt poc. És a dir, l'activitat turística era una activitat entre uns recursos d'un lloc i una gent que estava interessada en visitar-los. I aquesta era la relació que hi havia. Però avui en dia el turista busca ser resident temporal d'un lloc. I per tant, cada cop més els seus hàbits de comportament en un territori es van apropant cada cop més al local, al resident del lloc. Per tant, el paper del resident serà fonamental en la sostenibilitat d'una destinació futura. I sobretot en les zones, si estic pensant ara molt en la ciutat de Barcelona, en zones on el turisme fins ara s'ha tractat com una forma sectorial, és a dir, una part del tot, a transformar a ciutats que eren... tenien turisme a ciutats turístiques, com les que estan tenint ara. No? I per tant, començar a projectar una relació amb el turista que és de convivència, no és d'ordenar uns usos del sol i aquí posarem els turistes i aquí posem els residents, com alguns voldrien, sinó començar a acceptar que el futur està en la convivència entre diferents persones que tenen diferents necessitats. Perquè quan parlem amb el turista potser passem amb el de la xancleta, però també amb les ciutats del futur i amb les destinacions del futur seran persones que vindran perquè pel canvi climàtic generaran unes condicions molt interessants per poder viure, d'altres que potser hauran de marxar, alguns que vindran que són estudiants, alguns que seguiran venint de City Break i de cap de setmana i tots voldran conviure al mateix espai. I això seguirà creixent. Per tant, poder afrontar això d'una forma valenta, treballant més en governança i podent aprofitar tots aquests desavantatges tecnològics de les Smart Destination, de Smart City, per precisament facilitar més aquesta convivència entre el resident i el turista, segurament és un dels grans reptes que tenim pel turisme del futur. Bé, doncs hem de fer també un consum del temps i no en tenim. O sigui, tu has de ser més telegràfica que... No passa res. Jo seré molt telegràfica, també m'agradaria comentar alguna altra cosa. Tot això de les Smart Cities i tot això també sempre és molt interessant. Sembla que les tecnologies ens van de solucionar tot. I jo no vull deixar d'oblidar que si moltes d'aquestes coses que diem recollida de dades, tenir sistemes smart meters que he dit abans, tot això està molt bé, però si no hi ha ningú darrere que s'ho miri, que ho gestioni, que ho analitzi, no serveix de res, perquè hi ha casos. Per tant, important, si hauran de dedicar també recursos humans a gestionar tot això, ja sigui en comunitat o el que sigui. I després, un aspecte, perquè ell ha parlat de ciutat, sempre estem en Smart City, però pensar que moltes solucions d'aquestes Smart poden ser tan o més útils en entorns rurals que en entorns urbans, perquè els entorns rurals són més dispersos, més separats, i a vegades et pots estalviar viatges en cotxe, et pots estalviar problemes gestionant-ho des d'un altre lloc centralitzat i dir, ostres, mira, pago la calefacció de l'escola que està a 40 quilòmetres, no? Vull dir que tenen molta utilitat. A tu t'ha tocat un tuit, però dels antics, de 140 caràcters. Molt bé, em sap greu pel darrer, seré solidari. Només tenim en compte que l'impacte del turisme també és, no només es desplaça ell, sinó també desplaça el seu impacte, i també per tant el seu impacte energètic, el seu impacte en aigua, i per tant tots els sistemes, qualsevol sistema de dades ha de tenir una mètrica molt clara, la mètrica que importa, i que qualsevol política i qualsevol procés i qualsevol anàlisi vagi orientat a millorar aquella mètrica. No? Jo crec que a vegades no és només d'analitzar dades i a veure què surt, sinó quin és l'objectiu, fixar el target i després adreçar tota la tecnologia cap a aquest objectiu. En la mateixa línia de Pep, en el nostre cas l'obsessió és com donar sostenibilitat al sistema d'intel·ligència turística. En aquest moment sembla que la informació és obvícua, que la podem trobar tot arreu i que l'agafem i ja està, però aquesta informació costa diners agafar-la o comprar-la, i fins i tot estem veient que hi ha molt pilotatge, però després no té continuïtat perquè no hi haurà ni recursos humans per pair-ho ni sostenibilitat econòmica per continuar alimentant aquest sistema d'intel·ligència turística. I el repte està aquí. Bé, doncs ara sí, hem arribat al final del programa. Damià, Carme, Pep, Rafael i tots vosaltres, moltes gràcies per estar aquí. Ha sigut realment un plaer fer això aquí dintre de Smart City World Congress. Gràcies i fins la propera setmana.